poesia, un bon dia per tots els amics del Down Lleida. És que les persones amb síndrome de Down, igual que nosaltres, tenen moltíssimes capacitats i us demano que ho expliqueu a tothom i que aquesta nit, quan estigueu al llit després de llegir la poesia, penseu amb els que heu conegut avui aquí, amb els que coneixeu habitualment i intenteu buscar aquelles capacitats que s'assemblen a les vostres. La poesia és un eix. La poesia té algunes característiques importants. És paraula, és sentiment, és esforç, és innovació, és il·lusió. Gràcies a la poesia continuarem vivint aquest minut que segueix i tots els que vindrem. Moltes gràcies. Celebrem el Dia Mundial del Síndrome de Down. Volem compartir amb vosaltres un missatge molt important. Je me dis de Twain que inventam el silenci, l'equilibri. Ves que es detén en els dits, els dits i canguerets intactes de la pret. Solo la voz. El poema descifra la clave. El sueño. El sonido profundo de los muertos. Inventamos el silencio, el equilibrio. Inventem el silenci, l'equilibri. Només la veu, el poema, a tants espais oberts. El so profundo dels morts. Inventamos o silêncio, o equilíbrio, apenas a voz, o poema. Apenas a voz, o poema. Le vent s'étue. Nous inventons le silence, l'équilibre. Apenas a voz, o poema. Disolve os tempos de baile.